capsa. Sí, sí. T'ho regalen una capsa d'aquelles de regalo, Això sembla una iniciació de druides. Quina fogata. Ostres, que maco. Sí, també queda. Sí, han pujat tots. Però que ja no cal. Som els sonífers. No, més, però gairebé tots són caminants. Funciona la càmera? Mira si va. No veig. Bueno, ja ho veuràs quan portin les flames. Gràcies. Mireu ara. No ho veig. Som 28. Sí, jo diria que sí que va. ¿Cuánta duración tiene esto? No se nos acaba ya media la portem a Caldegas. Sí. El cotxe. Els Jocs Olímpics de Fornegueres, no? Exacte. La Núria deia que això per l'Ocella hauria sigut ideal. Clar. De sortir de Amadat, no? Porto, em sembla, una pastilla de 32, vull dir que gravaré... De 16. Ah, jo et vull saludar. Ei! Això deu contaminar molt. Els monitors, que no tenen tots els monitors. No, els monis estan fins a la corona. Tenia que entrar ben, que entrava ben al partit. Sí, entrava ben, demà tenim vent. Mira, aquest passa... Oh! Oye, ahí están Bengala. Oye, hay clases y clases. Això no s'hi val.
Núria.
Hola, tu fuego se ha apagado. Ce fut indique, il reste sûrement un peu à boire, quelques châtaignes, donc allez-y, et il reste du feu pour vous réchauffer. Allez, je vous récupère le flambeau. Et bien sûr, dans la spot, Piu Piu.